Procedim al primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació dels esborranys de les actes de les sessions del ple de l'Ajuntament de 23 de març i 1 de juny de 2016. Algun comentari a fer? Vots en contra? Abstencions? S'aprova. Seguim al punt 2, que és l'aprovació de la xifra oficial de població de l'1 de gener de 2016, com sempre. És un tràmit que normalment fem, que és determinar quina població hi havia, segons un cop posat d'acord al Centre de l'Ajuntament i el Cens de l'Institut Espanyol d'Estadística. El 1 de gener de 2016 la població oficial és de 1.135 veïns, 600 homes i 535 dones. Faríem el tràmit de comunicar l'INE que hem trobat la població. En la votació. Abstencions.